estem al carrer Joan Maragall, que estem fent aquí unes tapetes amb els veïns, que les porten molt bones, molt bé de preu. Un sortit de pinxos del País Basc. I ara jugarem al bingo a veure si ens toca alguna cosa per continuar la festa. Quan he vingut m'he quedat molt parada de veure tanta gent jugant al bingo. Recordem, bingo a 2 euros. A sorteja al pernil. Típic de les festes de Sant Feliu, una cosa que fem cada any, ens reunim aquí tots els amics, prenem una cerveseta, juguem al bingo. El pernil està aquí! He vingut especialment de Londres per al bingo de la Joan Maragall. Cada any haig de venir. Porto des de petita. De petita cantava els números. Silenci, sisplau. Bueno, doncs mira, he fet una línia la primera vegada que faig un bingo i m'ha tocat tot això. Que sí, que m'ha tocat. M'ha tocat el pernil a mi. Ell ve de fora i li toca, no hi ha dret. No hi ha dret, nosaltres aquí participant i no hi ha manera, no toca, no toca. Mira, un paraigua, un nom d'això, un got de la Coca-Cola. Ai, mira, ens ha tocat. Bueno, aquest aquí. Ara estem esperant a veure si ens toca el pub. Potser li poso nom i tot. 60. Amb un cartró, només amb un únic cartró, i li ha tocat. 16. Aquest carrer fa festes durant ja fa bastants anys. Això és la caixa en la qual els veïns tiren l'aportació que volen. Això doncs, ho organitzen els de la colla de festes del carrer Joan Maragall. Això va sortir, un dia estaven jugant al dòmino en el barreig, que ja no existeix, i entre ells van començar a dir podien fer la festa de tardor. 1. Perquè a Sant Feliu la festa de tardor se va començar a iniciar a partir de que els carrers van començar a fer festa, perquè no existia festa de tardor. I a partir d'aquí va sortir la idea i van començar mica en mica i això ha anat creixent. I mira, tothom pencant una mica. Per això fa uns anys ens van donar el mocador d'honor. Forma part de la festa ja el bingo de la Joan Maragall. 48. 4. 8. Han tancat línia. Res, que tenim dues línies i una és el germà de la que està cantant el bingo, així que a veure què passarà. Si serà tongo o no. Seguim per bingo. 27. 2. 7. Bingo.